La Conselleria de Sanitat ha detectat el primer cas de la variant Omicron del coronavirus en la Comunitat Valenciana. Segons informen, el primer cas és un contagi d'un pacient amb símptomes lleus que ha sigut seqüenciat a l'Hospital d'Elx. Segons apunten des de Conselleria, el probable origen del contagi ha sigut un menjar celebrat a València i el pacient no hauria viatjat a cap país de risc. Amb el pacient d'Elx són ja 37 les persones a Espanya contagiades amb aquesta variant. De seguida els anem a donar tots els detalls d'aquesta notícia, però abans repassem altres titulars que ocupen la nostra actualitat d'aquest dimarts 14 de desembre. Després de l'èxit de l'any passat, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat una nova edició del Bono Viatgem que incorporarà ajudes del 60% per a estades turístiques de 5 o més dies. València ha estrenat un passeig de la fama per als cuiners valencians amb estrella Michelin. Forma part dels actes organitzats amb motiu del lliurament a València d'uns reconeixements que situen la ciutat com a capital de la gastronomia. A la comarca de la Costera, la localitat de Canals, ha retut homenatge a les 16 persones de la Costera víctimes de l'horror nazi. A l'acte ha participat representants polítics en presència de la consellera Rosa Pérez Garijo. Com els avançàvem al començament, la variant Omicron del coronavirus ja circula per la Comunitat Valenciana. Avui la Conselleria de Sanitat ha informat del primer pacient que es troba seqüenciat a l'Hospital d'Elx. Segons han assenyalat, el contagiat no patís de gravetat. El pacient està en estat lleu i ha sigut l'Hospital d'Elx qui ha seqüenciat aquesta variant del coronavirus. Pel que sembla, aquesta persona no havia realitzat cap viatge a països de risc. Tot apunta al fet que l'origen del contagi estaria en un menjar que va tindre lloc a València. En aquest cas, podrien eixir més casos de la variant Omicron en els pròxims dies. Com ja saben, a partir de demà s'inicia la campanya de vacunació contra el coronavirus en els col·legis de la comunitat, entre menors d'entre 5 i 11 anys. Aquest dilluns arribaven 150.000 dosis de la vacuna pediàtrica de Pfizer que han sigut distribuïdes entre les 3 províncies de la Comunitat Valenciana per part de les forces i els cossos de seguretat de l'Estat. La vacunació es realitzarà en els centres escolars, en horari lectiu i amb prèvia autorització dels pares. Es començarà pels col·legis d'educació especial i els menors immunodeprimits i posteriorment se seguirà un ordre d'edat, començat pels menors de 11, 10 i 9 anys. Després de l'èxit de l'any passat, el president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat una nova edició del Bono Viatgem que incorporarà ajudes del 60% per a estades turístiques de 5 o més dies. A partir del pròxim dilluns, 20 de desembre, s'inicia aquesta nova edició del Bono Viatgem Comunitat Valenciana, amb l'obertura del termini per acollir-se a aquest programa. Una iniciativa que podrà gaudir-se fins al desembre de 2022 i que incorpora la possibilitat de triar entre diferents modalitats de viatge. En concret, tal com ha explicat el president, es contemplen ajudes del 50% i fins a un màxim de 400 euros per a estades d'entre 2 i 4 nits, i del 60% i fins a un màxim de 600 euros per a estades entre 5 o més nits. Alegrar-nos de que una mesura que es va prendre de caràcter urgent l'any passat ara tingui una nova versió, una versió millorada, una versió que, com està molt ben explicada en el vídeo, està també en totes les informacions que se donaran a la ciutadania, té dos trams que tenen que veure en l'estada que se té, quan hi ha dos dies, 2 nits, estem parlant d'una ajuda del 50% i quan estem parlant de ja més dies, 4 dies, estem parlant ja de 5 dies i estem parlant del 60%, en un límit de 600 euros i un altre límit de 400 euros. En qualsevol cas, del que es tracta és de donar un incentiu el suficientment interessant per tal de que la majoria de les persones actuen. I com els avançàvem al nostre sumari, les estrelles de la cuina valenciana compten des d'aquest dilluns amb el seu propi passeig de la fama situat al Mercat Central. Un passeig de la fama per als cuiners valencians amb estrella Michelin. Es tracta d'un dels actes organitzats amb motiu del lliurament a València d'uns reconeixements que situen la ciutat com a capital de la gastronomia. A la inauguració del passeig han assistit la vicealcaldessa i regidora de Desenvolupament Urbà, Sandra Gómez,
i l'edil de Turisme Emiliano García al costat de tots els xefs de la ciutat que han estat reconeguts amb estrella Michelin, així com també els familiars de Loles Salvador, qui ha rebut un homenatge pòstum de la ciutat per ser la primera valenciana a rebre el guardó. Somos la ciudad de la gastronomía y hemos conseguido que ese talento gastronómico que tiene nuestra ciudad sea visible. ¿Cómo? Pues con la gala de los Michelin, que tendrá lugar el día de mañana en nuestra ciudad, en donde vamos a referenciar, obviamente, toda la cultura gastronómica que tiene España y que tiene Portugal, pero en donde, como no puede ser de otra manera, tendrán un protagonismo especial nuestros chefs valencianos. A lo largo de estos años han sido muchos los chefs, hasta 11, que han recibido ese reconocimiento de ese galardón, de esa estrella Michelin, que es una de las más altas distinciones, ¿no?, del talento de la cocina. Y por lo tanto, en paralelo a la gala de mañana, queríamos brindar ese reconocimiento. I continuem amb l'actualitat de la província d'Alacant. El Comandament d'Operacions Especials, que té la seva seu a Alacant des de l'any 1999, ha celebrat el seu 60 aniversari en la caserna general de Rabassa. Es tracta del comandament encarregat de dirigir els grups d'operacions especials de l'Exèrcit de Terra d'Espanya. Hace casi 60 años que el ejército español creó una unidad especializada encargada de las misiones más extremas. En ese entonces se les conocía como Grupos de Operaciones Especiales o GOES. Desde 1997 su nomenclatura ha cambiado a Mando de Operaciones Especiales o MOE. Su cuartel general se sitúa en Alicante, concretamente en la zona de Rabassa, unas instalaciones que han albergado el acto por el 60 aniversario de una de las unidades más conocidas y reconocidas del ejército. Con un gran despliegue internacional desde su creación como Mando de Operaciones Especiales, que hemos estado permanentemente, en ocasiones hasta 3 en 4 sitios a la vez. Ahora mismo estamos desplegados en Irak. No son guerras, efectivamente, porque no están declaradas, entonces son conflictos, pero sí es cierto que eso no implica que no haya cierto tipo de combates. El tipo de acciones que realizan tienen que tratar de ser neutralizadas allá donde estamos. El MOE gestiona desde Alicante los movimientos de una serie de cuerpos especializados en misiones de guerrilla. De hecho, su mote dentro de las Fuerzas Armadas Españolas es el de guerrilleros. Posiblemente la única unidad del Ejército de Tierra que está creciendo, y esto es debido a la necesidad que existe de este tipo de unidades en las misiones que están realizando actualmente. Aunque el MOE cumple 60 años de historia, su presencia en la ciudad de Alicante se da desde su mudanza desde Jaca allá por el 1999. La Universitat d'Alacant ha celebrat la gala de clausura dels actes commemoratius del 25 aniversari de la creació de la Fundació L'Alcúdia, una organització que desenvolupa activitats d'investigació, conservació i promoció del patrimoni d'aquest jaciment arqueològic. Más de 6.000 años de historia son los que aglutina uno de los principales yacimientos íberos que existen en la provincia de Alicante. Se trata del de la Alcudia, donde primero los íberos y posteriormente los romanos establecieron sus asentamientos. El yacimiento cumple 25 años siendo gestionado por la Universidad de Alicante, una efeméride que el principal ente universitario alicantino ha celebrado con una gala. Dotar de infraestructuras y de medios para investigar, habilitar al público zonas excavadas hace décadas, ordenar y catalogar un ingente volumen de fondos materiales y documentales y, lo más importante, formar en la Alcudia durante ya décadas a un buen número de estudiantes, supone un enorme orgullo. Los arqueólogos no dejan de localizar nuevas piezas en una Alcudia que sigue incrementando su exposición. Muchas de ellas se exponen en el que es uno de los mejores centros de interpretación de toda España. Aspiramos a que la Alcudia sea un conjunto arqueológico modélico, bien comunicado y accesible, integrado en la oferta turística y cultural de Elche y de la Comunidad Valenciana. El yacimiento fue adquirido en 1996 por la Universidad de Alicante, iniciando un modelo de gestión público-privada ejemplar en todo el país. A la muntanya alacantina, el conseller Vicent Marsà ha visitat a Muro les obres de Nou Sei pel Bracal, un centre impulsat des de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport amb una inversió de 5,3 milions d'euros. El conseller Vicent Marsà ha visitat les obres del nou CEI pel Bracal que construeix la Conselleria d'Educació, Cultura i Esports a Muro amb una inversió de 5,3 milions d'euros. Marsà ha comprovat l'avanç de les obres juntament amb els representants de la comunitat educativa del centre, el director general d'Infraestructures Educatives, Víctor García, el director territorial de la Conselleria a les comarques d'Alacant, David Bento, i l'alcalde de la localitat, Gabriel Tomàs.
una obra d'un centre que era més que necessari, en el que s'ha lluitat durant moltíssims anys i que per fi s'està fent realitat. Un centre com el Bracal de Muro, en el que moltíssima gent està lluitant des de la comunitat educativa, des de tota la societat de Muro, per tal de fer-se realitat, i que des de la conselleria, des del primer minut, recorde perfectament, va ser una de les primeres visites que vaig fer, doncs hem estat lluitant per a fer-lo realitat, i que ja ho veiem, les obres estan en marxa, estan avançant a bon ritme. És una inversió de més de 5,3 milions d'euros per part de la Conselleria d'Educació en el municipi de Muro, una inversió que a més es suma als 40 milions d'euros que estan delegats en els ajuntaments i en inversions per a la comarca, per a Alcoià, el comtat, més de 40 milions d'euros, cosa que està generant 1.000 llocs de treball directes i indirectes en la comarca. La nova escola que s'ha construït sobre la parcel·la de quasi 18.000 metres quadrats comptarà amb 3 línies de primària i un menjador per a 500 alumnes en 2 torns de cuina pròpia. Tindrà, per tant, 18 taules de primària, 3 aules de suport de primària per a fer desdoblament i atenció a l'alumnat en grups xicotets, una aula de música i una altra d'informàtica i un taller, així com una sala polivalent, biblioteca i 3 sales per a professorat. A més, tindrà 2 plantes amb ascensor, disposarà de tots els equipaments i despatxos que requereix el centre educatiu, així com 2 pistes poliesportives, hort escolar, zona enjardinada i zones de joc diferenciades per a infantil i primària. Pues des de l'Ajuntament som clars, no? Portem 14 anys esperant aquest moment, i la realitat és que el que volem és que l'obra es faci bé, i igual tenim, si és febrer, que març, però que en realitat ja que això s'acabe, que és un mal somni per a la població de Muro, pels xiquets, per a la comunitat educativa, tot el que hem tingut que sofrir com a poble per culpa del que ha passat al llarg d'estos 14 anys. No? El nou edifici estarà interconnectat mitjançant porxos amb l'actual aulari infantil i el gimnàs de l'escola. A més, disposarà de climatització i un sistema de renovació d'aire i serà un edifici sostenible amb una caldera de calefacció d'alta eficiència energètica, plaques solars per a garantir el subministrament d'aigua calenta amb el centre i la il·luminació de tipus LED de baix consum en tots els seus espais. I continuem a la província de Castelló. Les empreses Ilaturas Temprado i Aromes de Morella han estat reconegudes per la Cambra de Comerç de Castelló per la seva trajectòria i història a la comarca dels Ports. Les dues marques ixen al llibre que ha editat aquesta entitat per la celebració del seu 120 aniversari. La Cambra Oficial de Comerç, Indústria, Serveis i Navegació de Castelló ha complert 120 anys d'història amb l'edició d'un llibre commemoratiu. Al mateix, i sota el títol Castelló, el valor del talent, apareixen dues empreses de la comarca, Ilaturas Temprado i Aromes de Morella. En el cas d'Aromes de Morella, el seu reconeixement ha anat lligat entre la història del local i la recuperació del mateix per a col·locar un nou negoci a la localitat. El motivo en el que ellos estaban buscando eran establecimientos con historia, y esta tienda tenía historia, aunque no había sido la nuestra desde el inicio. Nosotros lo habíamos recuperado, pero eso era un factor que también les parecía muy interesante, el hecho de recuperar comercios con una vida y darles otra nueva. Des de 2003, Aromes de Morella ha anat funcionant i canviant de localització dins del carrer principal de Morella, mentre han anat augmentant el negoci i els productes a oferir. Justo ahora, esta semana que viene, hace 5 años que estamos aquí en esta tienda. Nos parece mentira que haya pasado ya tanto tiempo, pero desde que nos iniciamos fue en el año 2003, hace 18 años se ha hecho ahora. Y bueno, pues poquito a poco, ¿no? Fue algo que pensamos que no estaba en el sector y que nos parecía que los aceites esenciales y las plantas aromáticas eran tan típicas como un queso o un jamón. Tenemos más de 250 referencias diferentes, que son demasiadas, pero nos gusta hacer cosas nuevas y nos cuesta desprendernos de algunas otras. Y bueno, también nos movemos un poco en la medida que se mueve el sector, todo lo que va en cosmética, en aceites esenciales, en aceites vegetales, en perfumería nicho, y nosotros pues bueno, intentamos no ponernos freno e ir haciendo un poco de todo. La publicació repassa l'economia castellonenca actual amb les principals fortaleses i els desafiaments als quals s'enfronten les empreses. Una d'elles, Textil Ilaturas Temprado, compta amb més de 100 anys d'història. Nosotros ja som la quinta generació dins de l'empresa, com bé sabem venim del món del trajecte regional, a part de
també fem vestuari i màgia, i sí, la veritat és que en aquest sentit li guanyem a la Càmera de Comerç en les generacions que tenim fent la nostra llavor dins del món textil. Una empresa que ha anat variant en les últimes dècades diversificant el seu producte i augmentant la seva producció fins a la Xina, on compta des de 2002 amb una fàbrica. Tot i això, continua apostant pel territori, mantenint la seva fàbrica inicial a Cinc Torres, tot i els inconvenients com la manca de mà d'obra. A nosaltres ens agrada estar així, donem llocs de treball així, i bé, la nostra intenció és de seguir creixent a aquesta comarca i poder anar aguantant les diferents diversitats que ens vagin venint. I ara la veritat és que la falta de mà d'obra la tenim que substituir inclús portant gent de fora, oferint-los vivendes perquè se puguen quedar i pugui ser atractiu el lloc de treball a tota aquesta gent, però sí, és un problema añadit als que ja tenim. Per a la commemoració dels 120 anys es va fer un acte a Castelló on van participar el president de la Diputació, José Martí, la presidenta de la Cambra, Maria Dolores Guillamón, a més dels dos reconeguts dels ports. La localitat de Forcall dona un pas més cap a la seva estratègia d'autoconsum d'energia en la creació d'una comunitat energètica entre llars i pimes. Aquest és un dels municipis pioners en la transició energètica a la instal·lació de plaques fotovoltaiques en edificis públics i la creació en l'any 2014 d'una xarxa de calor generada amb biomassa. La primera instal·lació d'energia solar de la comunitat energètica se situarà en sòl públic i donarà subministrament a uns 34 usuaris, una mesura que permetrà millorar l'eficiència, reduir les emissions de CO2 en el municipi i estalviar fins al 40% en les factures d'electricitat dels usuaris que formen part de la comunitat. La instal·lació tindrà una capacitat de 34,4 kW de potència màxima instal·lada i donarà cobertura a uns 34 usuaris entre llars i pimes. D'aquesta manera, Forcall és un altre dels municipis que se suma a la creació de comunitats energètiques a la comarca dels Ports. Els altres en portant endavant aquests projectes d'autoconsum són Portell i Todolella, amb la instal·lació de plaques fotovoltaiques. També a la comarca dels Ports, l'Ajuntament de Morella continua la renovació del conveni a les diferents associacions del poble. En aquesta ocasió ha estat entorn a una de les més grans i de les que més socis compta a la localitat. Així, la Societat Esportiva Espemo i el consistori ja poden col·laborar en activitats que esperen es puguen incrementar després de la pandèmia. L'Ajuntament de Morella i l'Associació Espemo han firmat el seu conveni de col·laboració anual per la realització d'activitats i la col·laboració entre ambdues entitats. Un any més signem el conveni en la Societat Esportiva Espemo, una associació molt important així a la nostra localitat, és de les més nombroses en quant a socis, per no dir la que més. I a més recull un seguit d'activitats que engloben molta gent, molta activitat variada, tota dedicada a la muntanya i pensem que és un dels convenis més importants en quant a gent que es veu recolzada per aquest conveni. Tant des de l'associació com des del consistori esperen que es puguen augmentar les activitats en l'any vinent, mentre també esperen millorar la situació del coronavirus. Ara fa un momentet el president de l'associació me comentava una sèrie d'activitats que han fet durant aquest any, que encara sent any de pandèmia ha tingut molta activitat l'associació i això és d'agrair, que continuen fent, encara que sigui poquet o molt dins de les possibilitats de cada un, tot allò que poden per dinamitzar la vida esportiva, en aquest cas, a Morella. Nosaltres, com sempre, des de l'Ajuntament, recolzar-los un any més, esperem que continuen molts d'anys en tot això que estan fent, en aquesta tasca tan important que fan i res més, que este 2022 ens porta una miqueta més encara d'Espemo a Morella. Des de l'associació agraeixen un cop més la col·laboració en el consistori per fer activitats durant l'any tant en els socis com en la resta de la ciutadania. Des d'Espemo dic que una vegada més en la col·laboració de l'Ajuntament és l'única forma que podem tirar avant en moltes de les nostres activitats, que estem encantats de col·laborar en ells i que sobretot estem oberts a que la gent practiqui l'esport en muntanya, tant sigui BTT, muntanya, espeleo, barrancs, tot el que vulgueu. És l'única forma d'unir-nos tots, tindrem més força i poder disfrutar de la muntanya.
La Societat Esportiva Espemo és una de les més grans de la localitat amb més de 150 socis, entre les 3 seccions amb les quals compta, que són muntanyisme, escalada i espeologia. També a Morella, la primera fase dels treballs de millora del carrer Zaporta encara en la recta final. En els últims dies ja s'ha procedit al formigonatge i pavimentació del primer tram d'aquest carrer, on anteriorment s'ha renovat totes les instal·lacions soterrades. Els treballs de renovació urbana continuen al carrer Zaporta de Morella. Durant aquests dies, la brigada municipal ja ha procedit al formigonat i posteriorment a la seva pavimentació, i així posar fi als treballs del primer tram d'aquesta via, una fase que aconseguiran disminuir així les molèsties als veïns i veïnes. És una fase que ja teníem ganes d'arribar, perquè a partir d'ara, en cas d'inclemències meteorològiques, sempre donen menys problemes que quan el carrer està de terra i se pot produir el fang. A partir d'ara ja una vegada formigonat ja tot és millor, i una vegada fet això, que s'acabarà, si podem, en el dia d'avui ja estarà el procés de formigonat, a partir d'ahir ja es començarà el que serà la pavimentació del carrer en el que són els adoquins, en la part de dalt, i les lloses emulant la part de davant de l'Ajuntament. Uns treballs que van començar fa 2 mesos i que l'Ajuntament ha dividit en 2 fases. Així s'han renovat completament les instal·lacions soterrades, com són les de clavegueram, xarxa d'aigua potable i les instal·lacions elèctriques. Ara, des de l'Ajuntament, s'espera començar el següent tram del vial l'any vinent. Ara acabarem ahir on s'acabarà el formigó, ahir ho marqué la mateixa línia i on està la màquina ubicada. Ahir acabarem en aquesta fase i per l'any que ve continuarem volem continuar en la part de dalt per a que tot el carrer quede uniformat en aquests adoquins que col·locarem pròximament. Aquestes actuacions compten amb un pressupost de 119.000 euros i amb un finançament de l'àrea de regeneració i renovació urbana i el Pla 135 de la Diputació de Castelló, a més dels fons propis de l'Ajuntament de Morella. I continuem a la comarca de la Costera, on la localitat de Canals ha retut homenatge a les 16 persones de la Costera víctimes de l'horror nazi. A l'acte han participat representants polítics en la presència de la consellera Rosa Pérez Garijo. 16 persones de la comarca de la Costera víctimes de l'Holocaust reberen ahir el seu primer homenatge 7 dècades després de patir l'horror nazi. En un acte celebrat al Centre Cultural Calixte III de Canals, la consellera de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica, Rosa Pérez Garijo, va lliurar als representants dels ajuntaments de les localitats de Canals, Llanera de Ranes, Moixent, Vallada i Xàtiva els taulells de la memòria, corresponents al projecte Construint Memòria, que es col·locaran en llocs visibles d'aquests municipis. La cerimònia també va comptar amb familiars de les víctimes i entitats memorialistes. Avui retem homenatge a 16 víctimes de la barbàrie nazi. A l'acte d'avui arribem als 339 taulells lliurats als ajuntaments amb els noms i cognoms dels valencians i valencianes que varen patir i serror. Ho fem 76 anys després de l'alliberament d'uns camps d'on la majoria no varen poder eixir. Cap de les víctimes ha pogut estar present. L'últim supervivent, Paco Aure, feia Adrià fa un moment menció, va morir ara fa 3 anys, un mes abans de complir 100 anys. Una dada que feia més perentori si cap que es reunirem avui ací. De les 16 víctimes homenatjades, només 3 van poder tornar a gaudir de la llibertat. Les altres 13 van morir en aquell infern. El règim nazi va representar el terror total i els camps de concentració i extermini van ser la culminació d'un sistema basat en l'explotació i l'eliminació de grups humans sencers. L'origen ètnic o nacional, l'orientació sexual o el fet de patir alguna mena de discapacitat va condenar milions de persones a una mort segura. Per als espanyols, i en concret per als més de 600 valencians, la raó que els va portar allí va ser diferent. Ells eren combatents i coneixien de ben prop l'enemic. Havien perdut la guerra d'Espanya, però eren conscients que el combat continuava a Europa i a la resta del món. Per això, l'homenatge d'avui no és només a 16 víctimes, sinó a 16 persones que van lluitar per la nostra llibertat. Van pagar amb la seva vida o en anys de martiri el compromís assumit anys abans de no permetre la tirania, l'explotació i el terror
perquè no volien que se feren els sanos del món. Els homenatges com el d'avui no són exercicis de nostàlgia, sinó la posada en valor d'uns testimonis de coherència, fins al cost de la pròpia vida, que es projecten cap al present i cap al futur. Un acte per a fer justícia a la memòria d'Antonio Moreno Ballester, Francisco Pérez Colomer, Arcadio Sancho Sanchís i Vicente Soriano Jiménez de Canals, Bernabé Esteve Chaffer i Joaquín Sánchez Francés de Llanera de Ranes, Rosendo Gramaje Martínez i Daniel Pla Carreras de Moixent, Rafael Barberà de Vallada, Ramon Amat Carol, Ricardo Chaffer d'Aroca, Vicente Colomer Vila, Josep Francés Vidal, Antoni Martínez Ballester, Josep Martínez Ramon i Rafael Perelló Tormo de Xàtiva. Ja arribem a la fi d'aquest espai informatiu i ho fem parlant d'art. L'artista valencià Felipe Pantone ha inundat murals al voltant de tot el món a través del grafiti i ha conquerit les galeries d'exposició de les principals capitals europees. Futurista, vibrante, tecnológica. Estos son los adjetivos que pueden definir una obra. La obra de Felipe Pantone, un artista en evolución. Ocultando siempre su rostro, este artista valenciano ha inundado murales de todo el mundo a través del graffiti y ha conquistado las galerías de exposición de las principales capitales con sus piezas de arte plástico que se mueven entre lo abstracto y lo contemporáneo. El mejor artista es el más sincero. Decía también Oscar Wilde que everything public is wrong, cuanto más público, peor, cuanto más introspectivo, mucho mejor, mucho más auténtico el arte. Encontrarse con una obra de Pantone es color. La necesidad de que su obra destaque lo llevó a experimentar con los contrastes, a jugar con los blancos y los negros y a apostar por los colores más potentes. Desde esta óptica, el artista sigue trabajando, apostando más por el proceso creativo que por la ejecución personalista, algo que aprendió de su artista de cabecera, Cruz 10. La experiencia de trabajar con él fue un punto de inflexión. Generar conceptos, eso es lo principal y lo realmente complicado, por lo menos a mí me lo parece. Hay muchos procesos que se pueden automatizar o delegar en otra gente, como puede ser desde el barnizado hasta la preparación de los soportes, pasando por muchos procesos de fabricación que tienen mucho que ver con tecnología, cosas operación de máquinas, que es lo que hacemos aquí mucho. Yo concretamente me encargo de la pura creatividad, el nivel conceptual. Y es que este artista valenciano cree en el arte como concepto de vida, como expresión de los intereses propios. Critica el encorsamiento de los estudios universitarios y, por todo ello, abre su espacio a cualquiera que quiera entrar en contacto con su arte. Invita muchísimo a hacer conferencias y yo cuando veía conferencias cuando era estudiante me parecían todas un coñazo, entonces no quisiera ser un coñazo para nadie. Sin embargo, cada vez que me invitan les invito yo a ellos, no, venir vosotros, es decir, si a alguno le interesa venir, las puertas están abiertas y si a alguien le interesa aprender de algo de lo que yo hago y le sirve para algo, le inspira lo que sea. En estos años desde su taller en Massanassa se han repartido obras por todo el globo, entre ellas muchas con destino a Estados Unidos. También ha trabajado para grandes marcas como Nike o Puma y ha tuneado los talleres de la Fórmula 1 del equipo Alpine. Con todo este currículum plantar unas fallas se le alcanza un ideal, de momento interrumpido por la burocracia. Puede que no. Si se me invita de manera muy sencilla, me encantaría, porque sería la hostia hacer unas fallas, es un planazo. Felipe Pantone, un valenciano que ha conquistado el mundo a través de su arte y que hoy nos acompaña en Valencia en Abierto. I fins així arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recorden que nosaltres tornarem demà a la mateixa hora i que, com sempre, poden seguir tota l'actualitat a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per estar-hi.